Les cançons que popularitzaren Olivia Newton-John i John Travolta darrers dels 70 ompliran aquesta tarda a les 7:30 aquesta plaça d'Antoni Albert i Nieto de Vila. Ara mateix hi ha assaig general. Fins a 280 alumnes interpretaran el musical Gris. És una trobada en la que participen fins a 6 centres educatius de Vila. El cor juvenil del Patronat de Música és el cor pilot. L'actuació d'aquest vespre inclou els temes més coneguts del musical, com Summer Nights, Grease Lightning o You Are the One That I Want. Hi haurà actuacions corals, però també solistes acompanyats per un quartet musical. És la quarta trobada de veus joves que es desenvolupa al llarg del curs i que té com a moment culminant aquest musical creat per Gene Jacobs i Warren Casey, que es va representar per primera vegada l'any 71 a Chicago. Cada any intentar millorar una mica més, i enguany hem afegit una dificultat extra, que cantam però també ballam. Vull dir, fent coreografies, ho hem treballat moltíssim durant tot el curs amb els professors i els alumnes. Clar, és difícil, però és un treball amb equip. Sobretot intento conscienciar-los molt durant l'assaig, quan vaig a l'institut, i aquí intentar mantenir l'ordre. Jo crec que serà un molt bon concert i que és difícil juntar tanta gent, i més d'Eivissa, que és una illa petita, i pues, veure tanta gent jove, sobretot reunida aquí, jo crec que pot ser polit el concert. Jo crec que són temes molt coneguts i són mogudets i podem fer passar una bona tarda.